10, que no, que es va passant. Anem fent sempre any darrere any. Estem així, el que és la Casa Sant'Àngela, és un espai preciós, però el que és l'audició, l'espai un poc limitat, perquè podeu posar-se per on digueu, on vos trobeu còmodes, on digueu millor i sense problema. Bé, anem a fer una petita mostra del treball que han estat fent els alumnes durant tota la setmana. L'audició es divideix en tres parts molt clares, que és el que més hem estat treballant, que començarà Jordi fent un treball del que és repertori orquestral, que són la percussió que realment s'utilitza en l'orquestra o en la banda, són aquests instruments i treballar la secció, tot això acompanyats de música. Després farem el que sí que és un poc ensemble, el grup ensemble de percussió, diferents formacions, sobretot llàmines, i també una secció de modern, que en aquest cas hem fet les peces per a caixons i música afro. Això serà més o menys el que anem a fer. Anem a començar. Gràcies.
més que ho heu reconegut, la primera entitat del Carme, el carrer ambulant del Carme Bosch, el Caprici Espanyol de Tchaikovsky i la finalitat, la boda de Johnson a la Marquia. Bueno, això, com veieu, ahí això està darrere de l'orquestra, solistes, molt important. Bé, ara sí que anem a fer una sessió de peces individuals. Són peces que ells ja tenien treballades i així n'hem donat una volta més. Les que són vist, carreres que mai no va estar oficialment, però sí que va baixar un dia i van estar treballant individualment en ell. Entonces, pues ahí siempre dije que es una volteta més, allò que ja no has treballat, pues anar-li una volta més. En este cas serà una peça de marimba, una peça de caixa de polo i un estudi de bateria.
interessant, estem intentant treure tot l'arsenal que teníem entre tots els instruments que teníem per intentar fer que tots podem participar en aquesta cançó. Anem a fer un ritme, crec que és molt curiós d'explicar-ho. Podria estar explicant-ho molta estona, però resumidament anem a fer una cançó de música africana de la tribu dels Macumba. És un ritme que es diu Macumba justament, i és un ritme com molt ancestral que té una dansa, no? És una dansa i és un ritme d'una tribu, com he dit, molt antiga, i és com la tribu dels homes forts, dels guerrers i de les dones fortes. I crec que és molt guai per acabar aquest curs tocar una cançó tan potent, tan energia com aquesta. El que hem fet ha sigut muntar com la percussió, que és el ritme que heu estat comentant, enllaçant amb una altra cançó que teníem ahir amagadeta molt xula, que faran les llames. Tot això també ho hem combinat. En aquest curs hem fet una mica d'improvisació, que moltes vegades durant el curs no tenim temps per fer improvisació o jazz o com podem dir-li. I ara farem també uns solos que hem estat practicant, que crec que és també molt interessant. I res, per acabar també, m'agradaria estic molt content perquè diuen que quan un projecte fa 5 anys, un projecte artístic que estic parlant, o una empresa com Udal, 5 anys són molts anys ja és una cosa consolidada. Quan porta 10 anys, crec que ja és un projecte ja molt consolidat, molt major, inclús l'expectativa de futur, i crec que jo personalment estic superorgullós dels meus companys, de servir que tampoc no he pogut estar així, però hem fet un aplaudiment molt fort perquè són 10 anys, que hi ha molt de cura darrere, i esperem que siguin 10 anys més, i res, el fort aplaudiment que anem fent, ho deixo, i espero que hàgiu gaudit del concert, i res, ens veiem que ve, vale?
Para finalizar esta secció d'ensemble, acabarem una orquestra de llámines, un tango de Piazzolla, Libertad.